Sí, senyor president, senyores i senyors diputats. Nosaltres en la comissió es vàrem abstindre per poder estudiar amb més tranquil·litat el fons de la moció. Ara, avui, en el plenari anem a votar a favor de la mateixa. Com va quedar palès en la comissió, creguem, nosaltres, des de Coalició Compromís, creguem que en un moment com l'actual, la imparcialitat en un context de crisi i sobre els projectes i els programes d'ocupació, nosaltres creguem que és difícilment explicable a la ciutadania. Per això anem a votar a favor. Creguem que és un pla que es pot millorar, com tot, que està per l'ocupació, tot i que no compartim alguns aspectes, com ja manifestarem en la comissió d'empreses excloses. Se'ns va raonar que eren criteris i arguments imposats per Europa, el qual evidentment no podem sinó que acatar perquè estem dins d'aquesta legislació, però això no és òbice per a que puguem fer una crítica política, en aquest cas, a que precisament empreses excloses estiguen empreses en crisi. És a dir, que una empresa en crisi no se li pugui ajudar en aquest pla, per a nosaltres no té trellat. No és una crítica al redactor, és una crítica al legislador que ens imposa aquest criteri. Per a nosaltres no té trellat i creiem que s'ha d'explicar bé que no és un criteri que fica de forma unànime i voluntària per part d'esta Diputació. Almenys, des de luego, per part de Compromís no ho faríem. Per tant, creiem que és un pla que se podria ampliar, creiem que és un pla que és millorable, que és un primer pas i conmitem als partits que representem en esta cambra, a la Generalitat, a la pròpia Diputació i als ajuntaments a que el milloren i el proposen i en virtut d'això nosaltres canviarem el sentit del vot d'abstenció a favorable.